sortir un divendres a la tarda, un dia que tampoc s'han de fer activitats sociopolítiques. Això vol dir que el tema de la legalització del cànnabis, de defensa dels drets humans dels consumidors, és un tema que interessa. També moltes gràcies a totes les persones dels estudis que heu vingut també a participar en aquesta candidatura de Marago. Com molts ja sabeu, cada any el Moviment Cannàbic Català organitza unes jornades per Sant Canut, que és el dia que es celebra avui, i coincidint amb la coincidència que s'ha finalitzat la recollida de signatures per la ILP de Rosa Verda per regular l'Associació de Consumidors de Cànnabis de Catalunya, doncs aprofitant aquesta coincidència s'ha organitzat una taula de debat avui per la tarda. M'han demanat avui que us la presenti. Crec que la Rosa Verda, les persones que estem aquí, no cal que m'allargui molt perquè tots els que estem aquí i estem interessats ens l'hem llegit, us puguis també. Alegrar-nos que hi hagi aquest interès polític, que hagin vingut també representants i avui els protagonistes jo crec que són ells i esperem una motivació que sigui una taula de prou interessant. Moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies, gràcies Oriol, gràcies a totes i a tots per estar aquí. Com us deia l'Oriol, la primera taula, la que es titula La Rosa Verda del Parlament, era una primera taula que pretén donar la veu als grups polítics parlamentaris i que ens expliquin, ara que ja podem celebrar que tenim 17.500 signatures i que per tant la ILP pot entrar a tràmit, doncs conèixer una mica quina era l'opinió sobre el text que nosaltres presentàvem per part de cada un dels grups aquí. Però abans de donar-los la paraula als diferents grups, tenim la sort de comptar amb la Constança Sánchez. Ella és politòloga i doctora en Relacions Internacionals, responsable de lleis, polítiques i drets humans de la Fundació AICER. I la tenim aquí perquè ens ofereixi una mica del context que ens permet. Gràcies. Doncs, suposo que fins ara m'ho he anat sentint igual, però ara sento la meva veu més ressonada. Ho aprofitarem. Tenim a la Constança, doncs, i ella ens contextualitzarà aquesta llei que no surt com un bolet, que no apareix a Catalunya, sinó que forma part de tots uns moviments que ella ens podrà explicar molt millor que jo mateixa. Hola, muy buena tarde, buenas tardes a todos y bueno, muchas gracias por la invitación de participar en esta mesa, es todo un honor y en primer lugar me gustaría felicitar a todas las personas que han trabajado en la ILP para que haya dado este paso tan importante. Por eso en primer lugar mi enhorabuena. Lo que un poco yo quería comentar o intentar un poco aportar en esta mesa de debate, que básicamente creo que mi función aquí es tratar de visualizar que esta ILP y este proyecto pues no es una cosa que esté pasando de manera aislada aquí en Cataluña o ni siquiera en el contexto del Estado español, sino que hay que ubicarlo, situarlo en todo un movimiento o todo un conjunto de avances a nivel internacional y del cual el año 2015 ha sido y el año 2016 se apuntan como bastante fundamentales. Y lo que digo es que no hay que entenderlo como una cuestión aislada, sino que tiene una relación muy importante con el contexto internacional. Y dos cosas, cuestiones o dos grupos de cuestiones relevantes que creo que es interesante traer a colación. El primero es, por supuesto, la sesión especial de Naciones Unidas que va a tener lugar en abril de este año y la cual, trae una serie de trabajo detrás que está haciendo avanzar el campo de las políticas de drogas hacia el fin del prohibicionismo, del cual yo creo que esta ILP es un paso fundamental. Y por otra parte, en materia de cannabis se han producido en el año 2015 y ya vienen arrastrándose, ¿no? desde hace 4, 5, 6 años muchos avances en materia de política estatal en otros lugares del mundo y en materia de política subestatal también. Creo que esto es interesante destacarlo. Y también un poco, como quería encauzar el discurso, es un poco con la idea de que
me da la impresión de que a nivel subestatal se están produciendo muchos avances, a nivel internacional en otros estados del mundo también. En cambio, en materia de cannabis, el Estado español pues parece que con la sentencia del Tribunal Supremo, pues más que un avance, está siendo un actor que está provocando un retroceso, ¿no? Con lo cual el contexto que se nos presenta ahora es, por una parte, muy favorable a nivel internacional, con muchos muros que hay que seguir derribando, y a nivel estatal pues cada vez está más complicado. Entonces, bueno, pues hay que jugar varias batallas todavía. Respecto a UNGAS 2016, bueno, pues esto es no sé si todo el mundo está familiarizado, pero bueno, cada cierto tiempo la Asamblea General de Naciones Unidas organiza sesiones específicas en materias o en temas globales que un poco atañen a todos los países, y no pueden ser resueltas en el contexto o mediante la acción de un único país. Y son sesiones muy interesantes porque no solo incluyen a los Estados miembros, sino que también pues fomentan y canalizan el trabajo de los organismos relacionados de todas las Naciones Unidas, que en el caso de las drogas pues va desde la Organización Mundial de la Salud, pasando por los organismos de control de drogas como la Junta Internacional de Fiscalización de Estupefacientes, la Oficina de Naciones Unidas contra la Droga y el Delito y bueno, donde la Comisión de Estupefacientes, que es el órgano político dentro del organigrama de Naciones Unidas, pues tiene un papel muy relevante porque es el foro en el que todos los países, bueno, pues muestran sus posturas y muestran sus avances en el tema de políticas de drogas. La última vez que se realizó esta sesión especial, una sesión especial sobre el tema de las drogas, fue en 1998. Y el eslogan, por si no sé si lo habéis oído en algún momento, el eslogan fue: un mundo libre de drogas, podemos alcanzarlo o podemos lograrlo, ¿no? Entonces, el objetivo que se propusieron fue para 2019 haber eliminado el consumo, la producción y la distribución de todas las drogas de la faz de la Tierra. Entonces, a la vista está pues que era un objetivo difícilmente conseguible y podríamos cuestionar si era algo deseable. ¿Y qué es lo que ha cambiado en estos últimos años? Pues muchísimas cosas, a la vista está. En primer lugar, y yo creo que lo más relevante es la ruptura del tabú, ¿no? Que por primera vez ya se entiende que, o sea, en 1998 era un contexto en el que se hablaba de reducción de la oferta y reducción de la demanda. Es decir, al principio todos los esfuerzos se concentraron en los eslabones más débiles de la cadena de la economía política de las drogas. Por una parte, los cultivadores los campesinos de cultivos ilícitos en lugares como Colombia, como Afganistán. Y por otra parte, pues los consumidores y los traficantes de pequeña escala de las clases sociales más desfavorecidas, que siempre son sobre las que actúan la maquinaria de la guerra contra las drogas. Entonces, ha cambiado el discurso, se ha roto el tabú, por lo menos las drogas, se entiende que el tema de las drogas puede ser debatido y se puede tratar a nivel político como un tema más, es decir, sobre el que, las políticas de drogas también son políticas que se pueden evaluar, se pueden contrastar y se puede ver qué es lo que ha funcionado y qué es lo que no ha funcionado en las diferentes partes del mundo. Después hay muchísimas llamadas a la reforma por parte de muchos gobiernos, en especial en América Latina, porque es la región que ha sufrido las consecuencias más graves de esta guerra y se ve incapaz de asumir los costes en términos de violencia, en términos de coste de implementación de la ley. Es decir, el prohibicionismo, no se puede seguir pagando, ¿no?, el coste de implementar estas políticas prohibicionistas. Además, ya no solo tenemos ideas o motivaciones, sino que también tenemos ejemplos claros, tanto de intentos de regulación, como hemos tenido aquí, ¿no?, propuestas dentro del Estado español y dentro de Cataluña, sino que además hay lugares en los que esa regulación ya es efectiva, está en funcionamiento, incluso ya se está empezando a evaluar, ¿no? Y bueno, los ejemplos más conocidos son el caso de Uruguay y también de los estados de Estados Unidos, de Washington y Colorado, que fueron los primeros, a los que se ha añadido Oregón, se ha añadido Alaska y también el distrito de la capital. En ese sentido, en materia de cannabis se han producido muchos avances en los últimos años y 2015 ha sido un año especialmente activo, porque también
creo que el hecho de que se vaya rompiendo este tabú del que hablábamos en unos lugares del mundo, pues va animando a otros gobiernos, a otros tribunales supremos, etcétera, a adoptar medidas en una dirección diferente, ¿no? Entonces hemos tenido este año pues esta descriminalización, esta propuesta de avanzar la regulación en Jamaica, también avances en cannabis medicinal en Alemania, en Colombia. Hemos tenido la sentencia del Tribunal Supremo mexicano y bueno, quizá un caso bastante relevante, a finales de 2016 hay un referéndum en California para, bueno, que California pase a sumar esta lista de estados donde el mercado de cannabis está regulado para todos los fines, no solo medicinales, sino también recreativos. Y el caso de Canadá, que el nuevo gobierno que surgió de las elecciones de octubre, bueno, en su programa electoral llevaba la propuesta de legalizar y regular el mercado de cannabis de una manera similar a la uruguaya. Y bueno, se está viendo también en las últimas semanas pues que esto va a ser una labor pues, en la que tiene que trabajar en muchos frentes a nivel subestatal, con las entidades subestatales, pero también a nivel internacional, porque lo que pasa es que los estados, la gran mayoría de los estados del mundo forman parte del sistema de control internacional de drogas, que está, bueno, controlado, manejado desde Naciones Unidas, que, bueno, en el caso del cannabis, ¿sabéis? El cannabis está regulado a nivel internacional, las políticas nacionales se basan en estos convenios internacionales y cualquier país que intente ir en otra dirección, bueno, tiene varias opciones, ¿no? Tiene varias opciones que puede tomar, entre ellas, ¿no?, está la inobservancia de esos tratados, es decir, bueno, pues voy a decidir no implementar, intento sacar el cannabis de las listas, vamos a intentar sacar el cannabis de las listas, si esto no funciona, pues directamente o bien inobservo las convenciones de drogas o bien intento cambiarlas, enmendarlas o me retiro. El caso de Bolivia, por ejemplo, en este sentido fue destacable que salió de las convenciones y volvió a entrar haciendo una reserva a las disposiciones relativas a la hoja de coca. En general, la opción, y bueno, se podría entrar a un poco valorar cada una de estas opciones, pero en general la opción en la que yo creo que merece más la pena trabajar es intentar una reforma de las convenciones en el sentido de sacar el cannabis de las listas de control y quizá pues pasar a hacer una convención internacional sobre cannabis similar al convenio marco sobre el tabaco, por ejemplo, y en este sentido hay propuestas muy específicas de académicos y de profesionales del campo de las drogas que llevan muchos años tratando esta cuestión. Y para cerrar, ¿qué se puede esperar de los resultados de esta reunión de la UNGAS de 2016? Bueno, pues se plantea un escenario de continuidad en el que no pase absolutamente nada, que las drogas sigan estando prohibidas, que quizá este es un escenario que se ve como pesimista, pero viniendo de donde venimos, pues puede ser que tener un debate honesto sobre lo que ha funcionado y lo que no ha funcionado y sobre todo romper con el enfoque, lo que digamos el enfoque multilateral, ¿no?, sobre las drogas, que se trate a todas las sustancias en todos los contextos de la misma manera, pues romper con estas dos cosas puede ya ser y cambiar un discurso prohibicionista por un discurso normalizador, pues puede ser ya un objetivo o un paso bastante interesante. El segundo escenario, que sería más de concesiones, que sobre todo podría afectar al cannabis, es decir, que el cannabis saliera del sistema de regulación y se deje de hablar y otras drogas sigan siendo ilegales, con lo cual se puede, digamos, posponer el debate sobre la legalización de todas las drogas 10 o quizá 20 años. Y por último, el escenario más optimista, que es el que se legalicen todas las drogas, pero este casi es absurdamente optimista porque es muy raro que de repente de aquí a abril los estados, porque se hayan reunido en una asamblea y alguien haga un discurso extraordinario y muy motivador, todos se decidan a legalizar. Entonces este escenario pues tampoco es muy probable. Y bueno, dicho esto, retomo el comienzo de mi intervención que decía que mientras todos estos avances están teniendo lugar en el mundo, parece que en España vamos un poco hacia atrás como los cangrejos, ¿no?, con esta sentencia que parece que se quiere que los usuarios de cannabis vuelvan a la clandestinidad o a mayor clandestinidad todavía, o mayor vulnerabilidad y a intentar conseguir el cannabis en el mercado negro y con todas las consecuencias que esto tiene. Entonces creo que
que es importante para la reflexión sobre los avances que se están produciendo a nivel de Cataluña, pues tener en cuenta este desequilibrio que parece que tenemos aquí en el Estado. Y creo que esto es... Ara sí, ens situem a Catalunya, tenim una proposta de llei que està tocant a les portes del Parlament per donar un marc completament diferent que ens doti de drets a les persones usuàries aquí a Catalunya, i el que ens interessaria és saber la seva opinió i saber com veuen aquest text, com veuen el tràmit, si és possible, quines esmenes. Els hem demanat a cada un d'ells que en 5 minuts ens resumeixin el seu posicionament, perquè després el que més ens interessa és que puguem obrir-hi un diàleg. Avui tenim l'oportunitat de tenir-los ben a prop i, per tant, donarem espai a totes les preguntes que vosaltres vulgueu fer-hi. La primera és l'Alba Vergés, sí, seguirem l'ordre que teniu a la taula. La primera és l'Alba, és diputada de Junts pel Sí, ella és llicenciada en Economia per la Universitat de Barcelona, és la seva segona legislatura al Parlament i, per tant, en l'anterior va estar com a responsable d'Esquerra dins de la Comissió de Salut i ja va anar seguint una mica els temes. Quan vulguis, Alba. Merci, Gemma, i gràcies, Constança, per l'explicació i posar-nos també en el context internacional, perquè sí, és ben cert que ara ens centrem en Catalunya, podem aprofitar i hem d'aprofitar totes aquestes experiències internacionals que han anat sorgint, jo les tenia apuntades també, les que has dit, la d'Uruguai, la de Washington, Colorado, i també mirar què porta molts anys fent Holanda i sobretot els errors que s'estan fent i una mica enllaçant també amb el que deies, l'oportunitat aquesta de trencar el tabú, jo diria que trencar el tabú i trencar també amb la hipocresia, perquè, per exemple, el cas holandès, que ja ho sabem que legalitza el consum però manté el cultiu absolutament fora de qualsevol context, està clar que no és un model que nosaltres vulguem portar aquí a Catalunya, no és el model que explica aquesta ILP, que parla molt clarament de tot en general, és a dir, la ILP és per regular les activitats de les associacions de persones consumidores de cànnabis, en el qual inclou no només l'autoconsum col·lectiu, que és el que feu a les associacions, sinó que també, evidentment, no es deixa de banda ni el cultiu ni el transport de tot això, perquè paradoxalment és veritat que anem enrere i ara les associacions es troben amb menys problemes si estan comprant allò que han de dispensar els seus socis en un mercat il·legal, que no pas si s'estan cultivant les seves pròpies plantes per dispensar en els seus propis socis. Per tant, cosa que això és absolutament paradoxal que pugui estar passant. I és veritat que amb l'estat espanyol sempre ens hem trobat un mur, no hem pogut avançar i ara es veu claríssima amb l'última legislatura del Partit Popular, ja no és la llei de seguretat ciutadana, ja no són les reformes del Codi Penal, sinó també són les sentències que ens venen dels tribunals, això ens ho trobem a tots nivells, però també ens ho trobem en aquest camp i al final el que hem de fer és una mica fer allò que sempre s'ha fet en els països quan es vol avançar, quan es vol progressar, que és allò que ja prova la societat civil amb les seves iniciatives, que és portar-ho al final en un Parlament perquè pugui estar finalment regulat. Sempre s'ha dit, la societat va per davant de la política, la societat va per davant de les lleis, i és cert, i és normal i és natural, i crec que això és una cosa que és bastant lògica, que serà molt sovint així. Això no vol dir que després no s'hagi de respondre. Respecte a la ILP, que vosaltres feu pregunta molt concreta de què pensem, està molt emmarcada en la regulació de les activitats, de les associacions, i a nosaltres, i a mi particularment, pel fet d'haver-ho treballat, ens hem fet moltes preguntes sobre quin paper tindran aquestes associacions en la societat, quin paper hi juguen, quines polítiques de reducció de riscos que en parleu podem fer si hi ha una regulació de les associacions, que no podem fer
mentre no hi ha sigut. Per tant, tot això és molt important des del punt de vista de salut, per exemple. És molt important veure des de l'administració també quina corresponsabilitat tindrà amb allò que s'acabi regulant al Parlament. Si el que diem és no banalitzar cap tema, no banalitzar les drogues i, per tant, en algun moment vols tenir una incidència política respecte a les activitats, t'has de deixar les portes obertes i t'has de responsabilitzar també des de l'administració de tot allò que està regulant. Si no hi ha regulació, també ens passa que l'administració també se'n pot rentar les mans. I això és el que considerem que en un país que és modern, que vol ser capdavanter en un nou estat que nosaltres volem crear, que no sigui mai un mur a les iniciatives de la societat, això és una cosa que s'ha d'abordar. Per tant, moltes felicitats als promotors de l'ILP per portar això al Parlament. El debat hi serà segur, tindrem temps d'escoltar experts, tindrem temps de presentar esmenes, que segur que n'hi hauran. Jo també demanaria el màxim respecte per les diferents opinions, perquè a vegades opinions contràries també tenen els seus sentits i les has d'intentar entendre per veure com pots fer una regulació que s'adapti més també al país i a les diferents maneres de pensar i a la diversitat del país. I, per tant, molt respecte també a escoltar diferents opinions quan tramitem aquesta ILP i a tenir-les molt en compte. La veritat és que serà una oportunitat, jo crec que com a país en aquest procés que estem vivint de transició nacional, de desconnexió, digueu-li com vulguis, i ho veig cabdal, que puguem aprofitar per estar fent lleis que són trencadores, que després ens les portaran on sigui. Això ja ho sabem, ja ho hem viscut, però que ho siguin. I, per tant, que ens preguntem sobre les obligacions documentals de les associacions cannàbiques. Això està molt bé. Què implicarà els socis? Què implicarà pel proveïment, per la producció, per la distribució, pel transport? Això què vol dir? Que ens anirem molt més enllà dels drets dels consumidors, ens anirem molt més enllà del dret a la salut, ens anirem molt més enllà del que és la seguretat, del que és la justícia. La justícia hi té molt a dir aquí també. Per tant, jo ens emplaço a tots a obrir aquest debat en profunditat i de poder tenir una llei, si pot ser aviat, que sigui una de les primeres lleis de les que ens puguem sentir orgullosos en el futur immediat. Merci. I tenim a la Noemí. La Noemí és diputada de Ciutadans. La Noemí ve del món de l'empresa, ha desenvolupat gran part de la seva carrera laboral treballant de responsable de comptabilitat i gestió i avui ens explicarà què opina de Ciutadans sobre la llei. Gràcies. A mi m'agradaria agrair la invitació a aquesta taula de debat per la celebració de Sant Canut i la recollida de firmes per aquesta ILP. Com ha comentat la Constança, és un moment històric perquè el debat del cannabis, de les polítiques prohibicionistes i els efectes positius o negatius que pot tenir la substància és a l'agenda política, no només autonòmica amb aquesta ILP, sinó també a nivell nacional, amb aquest repte de legalització al 2017 i a nivell internacional. Abans d'explicar el nostre posicionament respecte a aquesta ILP, m'agradaria adreçar-me al nostre ideari. Nosotros decimos que el cannabis, como cualquier otra sustancia, puede ser perjudicial para la salud o su abuso puede ser perjudicial para la salud, pero no más que el alcohol o el tabaco. Y entendemos que el cannabis actualmente está regulado con criterios mucho más restrictivos que otras sustancias cuyo abuso puede ser mucho más perjudicial. Partimos de la base que no se conoce ningún caso de intoxicación letal por el consumo por vía inhalatoria de la sustancia, y esto es un dato que cobra una especial importancia debido a la gran cantidad de usuarios cotidianos que existen. Entonces, nosotros
Apoyamos la regulación por parte del Estado de la producción y distribución del cannabis y sus derivados, tanto para consumo particular como para uso terapéutico. Por razones de salud pública, ¿por qué? Porque más allá de los riesgos de tener que buscarte la vida para conseguir la sustancia, igual que las personas adultas consumidoras de alcohol tienen derecho a la calidad de esa sustancia, creemos que las personas usuarias del cannabis también tienen derecho a que los cultivos sigan una serie de condiciones, que la sustancia esté analizada, que sepamos que se conozca la concentración de THC, que se informe a los usuarios de los riesgos y beneficios que pueden tener. Con medidas paralelas también imprescindibles para la regulación, pues creemos que tiene que haber una serie de programas de información y concienciación de las consecuencias que pueda tener el consumo y pues, diseñar programas de abandono del hábito y perseguir severamente el tráfico y distribución ilegal. ¿Por qué? Porque entendemos que actualmente la mayoría de problemas derivados del uso del cannabis están más relacionados con las políticas de prohibición y con esto me estoy refiriendo al narcotráfico o la posible financiación de grupos terroristas por este narcotráfico. También creemos que es importante ofrecer programas de acompañamiento para dejar el hábito, pues para ayudar a las personas que quieran dejarlo, pues a entender los efectos que acompañan el abandono del consumo. Pues, por ejemplo, pues si tienes unas pesadillas horrorosas, pues no te estás volviendo loco, simplemente pues antes tenías un sueño profundo y actualmente pues tienes sueños, hacía tiempo que no soñamos, ya sueños intensos, no pasa nada, te acostumbrarás, pero no te estás volviendo loco. Simplemente pues que, bueno, cuando consumes ahí, bueno, pues entender ese proceso. Entonces, respecto a la ILP de la Rosa Verde, nosotros consideramos sí a que cualquier ILP se debata dentro del Parlament, sí a esta ILP porque coincide con nuestro ideario, sí porque hay todo un buen trabajo realizado detrás, como es los códigos de buenas prácticas, pues con la transparencia en la gestión, la rendición de cuentas a los socios, el pago de impuestos a las administraciones, pues todo el tema, regular todo el tema de los filtros de ozono, los inhibidores de olor. Sí, porque actualmente hay una inseguridad jurídica y hay una arbitrariedad judicial y estamos encantados de que se abra este debate en el Parlament, donde nos encantaría que estuvieseis pues, las asociaciones, los clubs, las federaciones, junto con los expertos, los miembros de partidos políticos y entrar ya en detalles, que es lo que más nos puede preocupar, el cultivo, el transporte, cómo regularlo, por buscar la fórmula mediante protocolos, incluso no soy experta, pero bueno, el debate que hemos llegado a tener en nuestro grupo, pues cultivos hidropónicos dentro de las instalaciones de los propios locales, esto puede encarecer el precio, pero puede mejorar la calidad. Esto ya sería un debate en el momento que si ya se hablase en el Parlamento y contamos con vosotros. Y para terminar, sí que me gustaría avanzar un poco más en el tema ya más allá autonómico, lo que es la legislación a nivel nacional, trabajar por una regulación integral de ámbito nacional y abrir un debate si se pueden generar puestos de empleo, porque actualmente en Holanda hay 100.000 personas que viven únicamente del negocio de los coffee shops. La generación de puestos de empleo es un debate que hay que abrir. Si dejaríamos de tener una red criminal de distribución, si al desaparecer la economía sumergida de la venta y normalizar el cultivo y la venta, pues nos permitiría pues, con esa actividad económica pagar parte de los intereses de la deuda con más comodidad. El tema del turismo, ¿cómo afectaría? Algunos dicen, es que el turismo, atraer turismo de baja calidad, bueno, habría que preguntarles a Salou o a Lloret que si a lo mejor les interesa más este turismo o no. Es un debate que creemos que hay que abrir. Entonces, yo insto a elevar al Congreso este tema porque estamos en una época de cambio, hay mayor pluralidad en el Congreso, va a haber un mayor debate, va a haber más partidos y yo creo que va a ser yo no sé si será eficaz o no, si se podrán llegar a acuerdos, pero como mínimo va a ser una verdadera cámara de deliberación que haga normal en las instituciones lo que es normal en la calle. Así que, bueno, pues gracias.
Moltes gràcies, Noemí. Ara tenim el Raúl Moreno. El Raúl Moreno és diputat del Partit Socialista de Catalunya. Ell és graduat en Educació Social. Els seus càrrecs institucionals van començar com a regidor a Santa Coloma de Gramenet. I ho dic perquè, a més, a Santa Coloma va ser qui va gestionar el programa de drogues dins l'Ajuntament i, per tant, això també li dona una visió una mica més profunda sobre el tema. Gràcies, Raúl. Gràcies, Gemma. Bé, gràcies a tots per convidar-nos a aquesta xerrada. Felicitar-vos perquè jo crec que aquestes jornades també són una mica de celebració. Heu aconseguit 65.000 signatures i, per tant, el pas més important perquè al Parlament de Catalunya pugui entrar la iniciativa legislativa popular i, per tant, encetar el procés de discussió i de tràmit parlamentari. Bé, primer de tot, fixar la posició del PSC. El PSC votarà a favor del tràmit parlamentari de la ILP, però, a més, nosaltres el que farem és intentar, quan abans millor, que el tràmit sigui el més ràpid possible, que això no vagi en contra, diguem-ne, d'una discussió profunda sobre el que significa, però creiem fermament en que cal regular el que ara no està regulat i, per tant, deixa uns buits que crec que com a societat i com a col·lectius no ens podem permetre a aquestes alçades de la pel·lícula. La ILP aquesta ens compromet a tots, ens compromet a la societat civil, compromet a les institucions, compromet al conjunt de la societat. Per tant, cal que sigui un procés responsable on, com deia alguna companya, hem d'escoltar-nos tots aquelles posicions més favorables i aquelles menys favorables. De fet, han calgut molts anys perquè la societat acabi d'entendre que el consumidor de cànnabis no és una persona rara de suburbis i que ve a fer el mal, i això ho dic perquè encara aquesta visió queda en algunes generacions de la nostra societat i, per tant, jo crec que aquesta ILP el que farà d'alguna manera és evitar aquesta estigmatització. Nosaltres pensem que la solució, o part de la solució, passa per, com deia, regular i promoure el consum responsable, amb una llei que promogui això, la defensa fonamentalment dels consumidors de cannabis, aquesta no estigmatització del consumidor de cannabis. La protecció de la salut, que és una de les competències que per llei tenim les administracions públiques, que és defensar la salut del conjunt de la ciutadania. Per tant, cal endegar mecanismes d'informació i, sobretot, mecanismes de prevenció. La llibertat de consciència lliure i la llibertat personal de voler consumir allò que es vol, és a dir, de ser propietari del propi cos. I aquest també és un valor que en aquest procés no hem d'oblidar i que hem de posar sobre de la taula. I després, que en tot aquest procés i tot aquest sistema estigui cobert des del punt de vista jurídic. Per tant, aquesta ILP és un pas, jo crec que molt important, un de molts que vindran en el futur i que segurament hi ha molta gent que ens està mirant i que al final, si això acaba bé, com deien, acabarà sent un exemple també per altres comunitats autònomes o per altres països. Quina és la base de la nostra proposta? Bé, nosaltres dins el debat del grup parlamentari hem agafat aquest document de la FEDCAC, que és el Codi de Bones Pràctiques, que ens sembla que està bastant ben resumit quin és l'esperit que es vol donar, perquè es fa una aposta molt clara, diguem-ne, de com s'ha de regular tot. I es fa, jo crec, de manera molt encertada. Proposa un bon sistema d'autoregulació que és possible, no es demanen coses impossibles, i que, a més, té coherència, que estableix de forma clara quins són els drets i els deures dels socis, quines són les limitacions des del punt de vista del que es pot consumir, quan, de quina manera, del registre de socis, del registre de la quantitat que es té de cannabis en els clubs de fumadors, també de les limitacions en el seu consum, perquè regula, a més, la previsió del cultiu, la qualitat, els efectes que té, perquè no pot haver-hi excedents, que és un tema també que no és baladí, i per tant que allò que es produeix es consumeixi, i per tant que ningú intenti pensar que aquests clubs de fumadors a més aniran fent altres activitats il·lícites que no tenen cabuda. Hi ha un tema molt important que és com es regula el transport, que aquí després faré un esment molt petit, però també es parla de com fer-ho, perquè regula el tema del turisme cannàbic, com bé s'ha dit, perquè sí que es permet el turisme cannàbic, però de manera molt limitada, que això també és important, perquè no és que no estiguem en contra que hi hagi turistes i que puguin venir aquí i entrar a un club de fumadors, però és veritat que això d'alguna manera s'ha d'intentar regular, no dic limitar, dic regular, i això també ho fa el document.
perquè estableix les característiques dels locals. I molt important, pel que deia abans, perquè hi ha programes de reducció de riscos, perquè està vist que, com us deia abans, una de les nostres prioritats és intentar que la gent, si consumeixi de manera responsable i que conegui quins són els efectes positius i negatius que té el consum de la marihuana. Per tant, en tot aquest tràmit parlamentari, quines coses o quins problemes quins són els temes que nosaltres considerem que seran base del debat? Més enllà de les posicions polítiques de cadascun dels grups, que aquestes ja es veuran en el conjunt del debat, segurament hi haurà un tema que és l'edat del consum, 18 o 21 anys, i aquí diguem-ne que els informes de salut sí que tindran un paper molt important en determinar quina és l'edat mínima per consum del cannabis. El tema del transport, que sigui segur, que les persones, que els transportistes tinguin els papers en regla, que s'identifiqui que aquell transport és des del lloc de producció fins al club cannàbic. El tema jurídic, és a dir, com es garanteixen els drets dels consumidors, perquè hem tingut episodis de persones que van a clubs de fumadors i que al final han acabat declarant davant d'un jutge, vull dir, coses que no tenen molt sentit. El tema de la limitació dels socis, si cal o no limitar els socis dels clubs cannàbics, ho dic perquè considerem que aquests són temes que segurament entraran en el debat. I una cosa molt important que són els ens locals i les normatives. Els ajuntaments en aquests moments que han hagut de fer front a l'establiment de diferents clubs cannàbics. I això ha fet que davant una pressió veïnal de vegades important, els ajuntaments hagin optat o bé per no donar més llicències o bé pel tancament en lloc de per la pròpia negociació. Aquesta ILP ha de donar també cobertura als propis ajuntaments, que no els hem d'oblidar, i per tant caldria potser també, i ho dic, diguem-ne, als coordinadors, que tant la Federació de Municipis de Catalunya com l'Associació de Municipis de Catalunya pogués fer una normativa més o menys homologable a tots els ajuntaments de Catalunya per tal de, després cada ajuntament pot fer el que vulgui, però per tal d'implementar quines condicions ha de tenir un club per poder obrir. És a dir, si tots tenen la mateixa cobertura, els ajuntaments podran donar també via lliure. Acabo. A més de salut, serà important comptar amb justícia i amb interior. No és només un tema de salut, és un tema de regulació, justícia, interior i salut. Jo crec que són els tres elements importants d'aquests temes. Inclouria els ens locals, com aquest quart. Bé, acabo. Jo crec que el més important d'aquest procés, que jo espero que acabi bé, és que ho fem amb responsabilitat, perquè ens hi juguem molt. Ens hi juguem molt des del punt de vista de la visió del conjunt de la societat d'aquelles persones que consideren que el cannabis és una manera més d'entendre la vida, d'entendre el món, d'entendre la seva pròpia llibertat personal de consumir allò que considera oportú o no. I per tant ho hem de fer bé, ho hem de fer escoltant totes les veus, ho hem de fer amb tranquil·litat, amb confiança, amb potència, però entenent que estem construint una cosa amb una societat que no sempre és, diguem-ne, molt proactiva en reconèixer, que de vegades li costa molt reconèixer aquests nous moviments, per alguns nous moviments, per altres ja sabem que en porten temps. Però jo us encoratjo a tots, i en aquest cas des del PSC esperem que aquest tràmit parlamentari sigui ràpid i sigui profitós per tots. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Raül. Tenim l'Álvaro Dante, ell és portaveu adjunt del grup parlamentari Catalunya Sí que es pot, és periodista, investigador especialista en temes justament de salut i a més ha estat escrivint sobre TTIP, sobre mitjans de comunicació i altres temes. Gràcies, Álvaro, per estar aquí. Gràcies a tu. Bé, bona tarda, gràcies a tots per la invitació i per aquesta prèvia que hem fet aquest matí amb les flors a la porta del Parlament, que li dona una mica de vida a aquella porta que moltes vegades no reflecteix gaire el que passa al carrer. Nosaltres, i com a grup, i des del punt de vista estricte del que té a veure amb la ILP, més que res coincidir en la importància de fer aquest procés, de continuar aquest procés, que fa molt que ha començat, i òbviament sí que els beneficis de tirar endavant amb això, jo crec que tots els que heu treballat per impulsar-ho els coneixeu millor que ningú. Des d'aquí, els meus companys han posat sobre la taula qüestions tècniques que s'hauran d'abordar i que s'hauran d'abordar des de la institució, però amb les orelles ben obertes a aquells
que finalment són els sobirans en el sentit de que són aquelles persones a les que afecta com es tracti o com no es tracti una qüestió, i per tant aquest ha de ser el punt de partida, i aquest és el punt de partida com a visió política de lo que significa que comencem a fer això en base a aquest document i a aquesta proposta que es fa des de la societat. Jo, abans ho comentaves, jo soc nou al Parlament, fins fa poc diguéssim que em podia adscriure més a l'activisme sanitari que no al treball institucional en un Parlament. Fa 3 mesos que hi soc, d'aquests 3 mesos fa molt pocs dies que hi ha un govern, ara tot es comença a moure, i quan vaig rebre aquesta invitació vaig anar corrents i vaig dir passa'm tot el que hagi passat a nivell parlamentari al voltant d'aquest tema, i ho vaig haver de fer a correcuita, em vaig llegir els diferents debats que hi ha hagut al Parlament, i com a nouvingut, diguéssim, em vaig trobar amb una sorpresa, una sorpresa de veure les dificultats que té la institució a l'hora d'entomar aquests debats que arriben des de la societat. Hi ha una complexitat parlamentària, per exemple, en el cas, abans tu citaves, de dir, això qui ho ha de tractar? Ho ha de tractar Salut, ho ha de tractar Justícia, ho ha de tractar Interior. Aquí és on es veu, quan comences a mirar aquests debats, la dificultat que té la institució, malgrat una posició inicial de dir que bé, anem a parlar d'això, però després arriben unes qüestions tècniques que obliguen a la institució. No ho dic negativament, sinó que ho poso sobre la taula com una constatació, que els ritmes de les institucions i les obligacions que té la institució per articular tot aquest debat no són els mateixos que es poden percebre des dels afectats pel debat. I llavors jo crec que l'activisme del qual jo me sento més proper que de la institució ho ha d'entendre, i ho ha d'entendre no per deixar fer, sinó al contrari, per poder plantejar la lluita per aquella reivindicació tenint en compte amb qui ens enfrontem, entenent enfrontament no com a xoc, sinó com a un interlocutor que tens davant i que respon a una manera de fer, però qui té la responsabilitat de donar solució i de donar respostes és la institució, i els partits polítics la responsabilitat que tenen és no amagar-se en aquesta dificultat que de vegades té la institució per escabullir-se del debat polític, que això també passa, és a dir, la dificultat no ha de servir per l'immobilisme o per defugir debats que són imprescindibles. Llavors, jo crec que això és una veritat de perogrullo, però crec que s'ha d'insistir. No ha de ser la societat la que s'adapti a la institució, sinó que ha de ser la institució la que faci tot l'esforç possible per donar resposta. I això ens porta a una qüestió fonamental que no només afecta aquesta qüestió concreta, sinó que afecta a moltes altres. Si partim d'aquesta obligació de la institució a reconèixer realitats socials que existeixen i de reconèixer a totes les persones en la seva diversitat i en la seva pluralitat, si no fa això la institució, perd legitimitat. I perd legitimitat i ho estem veient, perquè això està passant, aquesta incapacitat de la institució de reconèixer el que està passant al carrer. I ho estem veient en molts àmbits. Ho estem veient en el sistema polític que està canviant perquè la institució des de molts àmbits no ha sabut donar resposta i per tant, cada cop queda més clar que una societat no pot avançar deixant al marge a cap part de la societat. El marge jurídic, del que parlàvem abans, el marge sanitari, que això també és una cosa de la que parla la LP i que s'haurà de parlar, i fins i tot el marge geogràfic. Tu abans deies, és aquella gent que està en els suburbis. Això ho hem vist en alguns ajuntaments on es posen fins i tot restriccions a nivell de metres, ha d'estar a tants metres d'això, ha d'estar a tants metres d'això, això al final vol dir que t'has d'anar als marges. I són marges geogràfics, però també són maneres de marginalitzar. Al final, marginalitzar ve de marge, i per tant,
Cap societat es pot permetre funcionar a base de marginar sectors que són plurals, que són diferents i que són diversos, fins i tot a la visió majoritària que té la societat. I dic que això no només té a veure amb el tema que avui estem parlant, sinó que ho veiem en el funcionament constant de les institucions i de la societat tal com la coneixem ara, perquè el fet de marginar l'estem veient en la sanitat que margina cada cop més gent per les dificultats que posa en l'accés a una atenció digna. Això ho estem veient, ho estem veient amb malalties concretes, com per exemple la fibromiàlgia, i ho estem veient a tota la població, que cada cop costa més accedir a un servei de qualitat. Ho estem veient amb el tema dels immigrants i dels refugiats. És una realitat que està allà i que la institució intenta fer veure o té moltíssimes dificultats per acceptar la realitat i per donar-hi resposta. I ho estem veient, abans l'Alba parlava del País Nou, ho estem veient també en com la institució i l'Estat i l'statu quo té dificultats per entendre el que està passant a Catalunya. I per tant, és una dinàmica general en la qual tot això se circumscriu. I per tant, jo crec que cal començar acceptant la dificultat que molts dels que porten temps treballant en el tema ja la coneixen, perquè el mur aquell està allà. El mur aquell es va saltant, que avui estem parlant d'això, és un pas més per sobre del mur, i jo crec que l'única manera que la institució faci l'esforç, perquè serà un esforç, parlar del transport, parlar de la sanitat, parlar de tots els detalls, això serà un esforç, però aquest esforç només la farà la institució en funció de la pressió que rebi per fer-lo i en funció de la rebel·lia d'aquells que es volen marginats, de la seva capacitat de rebel·lar-se i de dir nosaltres no volem estar al marge, nosaltres des de la nostra diversitat volem estar aquí. I això és l'únic que crec que podrà obligar la institució a fer tot el que després ha de fer. Nosaltres, com nouvinguts, hi ha aquest compromís de lluitar contra aquesta resistència des de dintre i aquesta demanda de dir que des de dintre, sense tot això que s'està fent, no es podrà lluitar, i per això el que estem fent i el treball que s'està fent és imprescindible perquè entre tots, els de dintre i els de fora, podem desmarginalitzar i acceptar-nos tots com a societat diversa. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Una mica, no passa res. Des de la Resistència seguim. Ara tenim a la Marta. La Marta és estudiant d'últim curs de Dret i a més és la presidenta de les noves generacions del Vallès Occidental i avui està aquí representant el Partit Popular de Catalunya. Gràcies, Marta. Moltes gràcies en primer lloc per organitzar aquest debat. Jo crec que encara que la nostra postura, em sembla que som els únics, no, som els únics que no compartim la ILP, trobo que debatre de qualsevol tema i més d'aquest és molt important i és molt bo, treure tabús, o sigui, comparteixo totalment l'opinió dels meus companys, treure tabús i treure por s'ha de debatre de tot i trobo que parlar sobre la legalització i el que es tracta de la ILP és molt positiu per tots. També vull donar l'enhorabona, encara que no compartim la idea, perquè reunir totes les firmes per presentar una ILP és una feina dura i ho heu aconseguit, felicitats. I ara ja sí que, com que em sembla que tenim poc temps, entraré directament en matèria del que defensa el Partit Popular. Nosaltres estem totalment d'acord amb l'ús terapèutic del cannabis, però sempre que ho prescrigui un especialista, un metge. I com a ús mèdic estem totalment d'acord. El que passa que com a ús lúdic i el que proposeu no ho podem compartir perquè considerem que apropar aquestes substàncies que són nocives a major o a menor part però són nocives, igual que el tabac i l'alcohol, i això si voleu després ho ampliem i seguim parlant, no és una bona idea. I facilitar l'accés tindrà els seus punts a favor, però nosaltres veiem que la majoria de punts són pitjors i són dolents per al conjunt de la societat. Holanda està donant marxa enrere, hi ha molta legislació que tenia i per tant nosaltres creiem que ara avançar en aquest context, en aquesta ILP no és favorable.
I el turisme, que també parlaven sobre si aportaria millor turisme o pitjor turisme, on aportaria més, on aportaria menys, considerem que el turisme cannàbic no és un model de turisme que Espanya necessiti i que Espanya hagi de tenir. I crec que perquè et doni temps al Quim, perquè si no, no podrà xerrar, jo crec que he fet 4 pinzellades de tot i després, si dona temps, doncs anirem xerrant més. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Marta. Encara tenim una estona, no patiu que hi haurà temps per les preguntes també. Per tancar la taula tenim el Quim. El Quim va ser diputat en l'anterior legislatura per la CUP i avui el tenim aquí. Ell és politòleg i activista social. Bona tarda. Molt breument, dues aproximacions a les associacions cannàbiques van ser la que vam tenir, sobretot la CUP, en la darrera legislatura, quan vam entrar a conèixer abastament tota una realitat que en realitat crec que molt poca gent en aquest país coneix fora de les associacions cannàbiques, un teixit associatiu molt ampli, molt fort, que no només està vinculat al consum, sinó també a la cultura del cànnabis, que a més té iniciativa política, jo crec que incomparable a molts altres llocs, una iniciativa política treballada de regulació d'un buit legal que està provocant, que és un altre aspecte que vam començar a conèixer quan interlocutors que ens venien a parlar de la regulació d'aquest sector des d'una responsabilitat que no haguéssim imaginat mai, els que no ho coneixíem, no haguéssim imaginat mai que existia com a pròpia iniciativa política, doncs els propis interlocutors anaven sent detinguts durant els tràmits, anaven caient com si fos, no sé, com si estiguessis negociant un procés de pau amb una guerrilla i anessin detenint els capos, però no hi havia ni procés de pau ni guerrilla, sinó que era un debat polític que hauria de ser democràtic, però amb una intervenció policial molt forta. I per tant un buit legal molt greu i una voluntat de regulació que també ens va sorprendre, segon apunt, que quan vam entrar nosaltres al Parlament se'ns va explicar tot això i almenys hi devia haver altra gent que ho coneixia, jo no, però en tot cas me'n vaig fer un bany en profunditat. Ens va sorprendre que hi havia un aparent consens en les forces polítiques i fins i tot un lideratge de partits polítics no estrafalaris com nosaltres, sinó, diguéssim, de Marina Geli, provinent del PSC en concret, que estaven disposats amb un treball fet des de la institució, ja des d'instàncies governamentals i treballat, diguéssim, jurídicament, a establir una regulació que en 3 anys hem vist que ni ha tirat endavant, s'ha bloquejat, ha despistat tothom, no hi ha hagut acord, una qüestió que no hem entès gaire, si hi havia un consens previ, com és que s'ha anat desmuntant, no precisament per la Marina Geli, sinó per altres equilibris polítics. Una altra aproximació al món de les associacions cannàbiques que ens... Justament a Vilanova i Geltrú, que és el meu municipi, d'on jo vaig ser regidor, hi ha moltes associacions cannàbiques, hi ha molts socis, tenen molta activitat també, com sempre, no només vinculada al consum, sinó a moltes altres qüestions. Hi va haver un tancament per part de l'Ajuntament unilateral de les 5 associacions cannàbiques dels seus locals al mes de febrer, fet que va provocar justament un debat públic i popular i treure, diguéssim, del propi àmbit de les associacions, el debat de què són les associacions, quin paper juguen, fins que l'Ajuntament va haver de retirar 2 mesos després, autocorregint-se el prejudici que havia aplicat sobre què eren les associacions cannàbiques i quin tipus de suposats conflictes provocaven, va haver de retirar aquesta regulació. Finalment, el 2 de novembre, és a dir, ara fa uns pocs mesos, el ple de l'Ajuntament de Vilanova votava per majoria donar suport a la tramitació d'aquesta ILP com un recurs imprescindible de regulació que es necessita per tal que situacions creades sobretot per manca de coneixement, per prejudici, perquè és un tema tabú i anatema per molta gent, provoquin conflictes i intervencions absolutament arbitràries i innecessàries en tot aquest món de les associacions cannàbiques i del consum i del treball al voltant del cànnabis. Per tant, detencions, inacció al Parlament, ILP, buit legal, estic repassant, una situació que fa que paguin justos per pecadors. I per què nosaltres defensem que aquesta ILP no només és important, sinó que comença a ser urgent per evitar encara més arbitrarietats per diferents qüestions, perquè hem de passar del tràfic a la distribució regulada, perquè hem de passar de l'obscuritat o de la foscor a la llum i a la normalització del consum i del cultiu del consum i de la distribució de cànnabis per una qüestió de sanitat i de salubritat
per una qüestió de localització de la producció també, per una qüestió també de pura informació necessària sobre el consum i el cultiu del cànnabis. No hi ha societat lliure que no sigui una societat informada i no hi ha una societat lliure que no tracti els seus ciutadans com adults, no com nens als quals se'ls ha, o com súbdits als quals se'ls ha de prohibir una cosa o l'altra perquè no tenen criteri propi, racionalitat pròpia ni informació pròpia per decidir lliurement què fan amb el seu propi temps, amb el seu propi cos i amb les seves pròpies activitats. Per associacionisme, perquè és una xarxa important l'associacionisme al voltant del cànnabis, segurament molt més oculta o que passa molt més desapercebuda del que en realitat podria estar fent o podria estar sent considerada, i per cultura, perquè el cultiu i el consum de cànnabis no és només una espècie de necessitat fisiològica o d'habilitat fisiològica, sinó que en realitat al seu voltant es genera una cultura que té moltes branques diferents i que atrapa molta gent en el sentit positiu, vull dir que entusiasma a molta gent i de la qual se'n deriven músiques, actes, activitats, robes, modes, lectures, literatures, etc. al voltant d'aquesta planta tan peculiar, diguéssim. I quina és la lectura? I amb això ja acabo del que pot passar ara. Home, doncs a tenor de les opinions que s'han expressat en aquesta mesa hem guanyat. Això, per experiència, no sempre és així. El primer tret és de victòria i després hi ha dificultats, sobretot silencis molt llargs, a vegades silencis molt llargs, és a dir, endarreriments que van bé, no són culpa d'un ni de l'altre, però que, per tant, és cert, hi ha d'haver un grup promotor que, gràcies a la modificació de la llei de les ILPs que van fer en aquesta darrera legislatura, una de les poques aprovacions legislatives que van fer al Parlament que no ha estat suspesa pel Tribunal Constitucional i que, per tant, encara és vigent, una de les poquíssimes, poquíssimes. Tota la resta, perquè aquesta és la segona reflexió que farem. Gràcies a això, el grup promotor forma part de la ponència i, per tant, estarà present en els debats i, per tant, pot decidir en qualsevol moment, o sigui, pot accelerar i pot decidir retirar fins i tot el text si veu que està sent devaluat o degradat fins a punts que no porten enlloc. Això és un avantatge que abans no existia i que segurament vosaltres estrenareu i, per tant, és una funció interessant. Aparentment hi ha una victòria, després segurament hi haurà més dificultats. Hi ha una regulació estatal molt restrictiva, però després, que ningú se n'oblidi, hi ha un Tribunal Constitucional, aquesta extensió del Consell de Ministres, que puede con todo. Que puede con todo vol dir que si ahir van fer la relació Podemos-ETA-CUP-Maduro, la relació volien fer un procés constituent en una república per fumar cànnabis, però no els diu és legal. És molt fàcil i del que digui Antena 3 el que acabi dient el ministre, avui el ministre ha convocat a Maduro, o sigui, a l'ambaixador de Venezuela justament per demanar explicacions del viatge d'Anna Gabriela. És una cosa totalment de bojos, totalment tret de context. Doncs del que digui Antena 3 el que acabi fent el ministre i per extensió el Consell de Ministres, o sigui, aquesta extensió del Consell de Ministres que és el Tribunal Constitucional, la relació és molt ràpida, d'Antena 3 a una prohibició del Tribunal Constitucional hi van escassos dies i dos o tres whatsapps. I per això això no ens ha de fer renunciar que el Parlament de Catalunya, i això no ho hem de treure de context, el Parlament de Catalunya hem de treballar perquè això sigui el màxim rigorós, seriós i factible i aplicable com a iniciativa legislativa i pugui ser aprovada en el marc d'aquesta legislatura breu i després posar ciris a Santa no sé qui i que no caiguin en desgràcia. Sant Canut, perdó. A Sant no sé qui, Sant Canut. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Quim. Ara tenim una estoneta més curta de la que voldríem per fer les vostres preguntes. Si us sembla, per aprofitar el temps, feu totes les preguntes que vulgueu i vosaltres us les aneu anotant, us sembla, i després fem una ronda de respostes. Si a partir d'aquí us en sorgeix alguna altra, li intentarem donar temps. Sí, aneu aixecant la mà i el micro anirà venint a vosaltres. Començo? Sí, Jaume, com vulguis. Hola, bona tarda. Miri, us faré la mateixa pregunta
tant amb el senyor Raúl Moreno del PSC com amb la senyoreta Marta Jiménez del Partit Popular. Què fareu si el vostre cap de llista és president del govern? Què farà en aquest cas enfront a aquesta llei catalana? Si farà o no, en el cas del Partit Popular, com va fer el president del govern, el propi Mariano Rajoy, amb la llei de Navarra, que pretenia també regular les associacions cannàbiques i va ser impugnada i ara resta aturada al Tribunal Constitucional, i el mateix el Partit Socialista si el seu cap de llista és president del govern. Gràcies. Hola, bona tarda. La meva pregunta va dirigida al representant de Podemos i al representant de la CUP. M'agradaria que em responguessin els dos, si és possible. Aquí s'ha vist que la gran majoria dels representants polítics estan a favor d'aquesta consecució de la ILP i que avanci, però sí que m'agradaria saber com es posicionen amb dos partits sobre el consum d'un hàbit diari de la substància del cannabis, sisplau. Gràcies. El consum amb un hàbit diari, amb un hàbit continuat. Gràcies. ¿Més preguntes? Joder, que cultos todos. ¿No hay más preguntas? ¿No hay más preguntas? Vale. Bueno, jo de fet no és una pregunta, simplement és dir-li al representant de la CUP que té el suport de molta gent i que estem amb vosaltres a tota la lluita. Bé, jo, bona tarda, volia fer una pregunta que potser seran coses que arribaran amb el debat de l'ILP, tot i que potser no estigui contingut en el propi text ara mateix tal com és. Jo volia preguntar una miqueta a tots els representants, perquè certament el text de la ILP entra amb el tema del món associatiu i de regular el món associatiu. Jo volia saber quina és la vostra postura a l'entorn de regular específicament l'ús terapèutic i l'ús medicinal del cannabis i fins i tot si us heu plantejat que podria ser que hi hagués com una superació del que és aquest marc associatiu, sobretot en termes de producció, i de com veuríeu vosaltres entrar en aquest anar més enllà en el que proposa la pròpia ILP, sobretot treballant els temes d'ús medicinal, ús terapèutic i sobretot molt relacionats amb la producció i moltes de les coses que vosaltres heu dit en relació a la qualitat, en aquests controls de qualitat, en aquests controls de producció, en aquests controls de transport, etc. Si us veuríeu capaços de superar el sostre que entre tots ens hem imposat, si voleu, del non-profit, del sense ànim de lucre i de l'àmbit associatiu, que és fort, que és bo, que és potent, que és una base social, que és una cultura, que estic absolutament d'acord amb moltes de les coses que heu dit, però crec que si realment volem fer una llei que vagi més enllà, que sigui exemple, que es pugui mirar, que sigui una llei completa, algú ha dit la paraula integral, algú ha dit una llei de la qual estiguem orgullosos com a país, perquè serà el que vulgueu vosaltres, crec que hem d'anar més enllà, i si us hi veieu capaços i si us hi veieu en cor. A mi m'agradaria saber, dintre d'un possible debat parlamentari, quin seria el punt de vista sobre la fiscalitat del problema. O sigui, impostos, taxes, etc. A mi m'agradaria saber si he detectat una mica de coneixements per una part, però també una mica de desinformació entorn a la planta. M'agradaria saber si teniu algunes idees o algunes propostes o què faríeu amb la desinformació que hi ha a la societat cap a la planta. I en termes educatius, quines propostes teniu? A mi m'agradaria parlar una mica encaminat el que deia ella, de del marginar i així. Econòmicament també, si hi hauria la marginalitat econòmicament també, i ja trobar la solució cap a
l'autogestió i autocultiu de cada consumidor, ja la recreació que pugui obtenir cada productor. Hi ha autorregulació i tal. A mi m'agradaria que es posicionessin els partits entorn a la situació dels imputats i les possibles condemnes del Tribunal Suprem, que està ja en la tercera sentència condenatòria d'imputats per pertànyer a Junta Directiva d'Associació Cannàbica, i si es posicionaran per evitar que cap de nosaltres anem a la presó. Gràcies. Quim, comencem per tu. Aquest cop encara us demano un exercici més complicat. Menys temps, més respostes. Bé, comença per mi perquè haig de marxar, que a les 7 tinc una xerrada, em sap greu, intervindré i marxaré ràpid. Disculpes. Molt ràpid. Home, el consum diari, cap de nosaltres crec que, potser algú sí, expert, diguéssim, en qüestions sanitàries i de salut, vull dir que potser algú en sap més que jo no. Però sempre que hem escoltat experts, òbviament ens diuen que la informació és bàsica en el consum de cànnabis per saber també en què és bo, en què és dolent i quins són els perills que comporta, com moltes altres substàncies, productes, aliments, etc. en la nostra societat. I per tant, tota aquesta informació, acompanyar el consum de tota aquesta informació és extremadament necessari, també perquè cadascú sigui responsable també dels seus actes, del seu consum, i pugui considerar que un consum diari potser és perjudicial o no, o pugui ser conscient dels seus efectes. Per tant, en aquest sentit, molta informació veraç sobre les conseqüències reals de qualsevol de les decisions que prenem. I total solidaritat amb els encausats. Si us plau, proposeu, s'imagino que ho heu fet i potser jo no he estat el cas, però proposeu-nos iniciatives, actes de suport, el que sigui, faciliteu-nos la tasca també perquè ens puguem posicionar públicament al voltant d'això, perquè els coneixem, sabem per què estan encausats o sabem per què volen ser jutjats i estem totalment en contra del que està passant i per tant totalment solidaris amb que quedin en llibertat i sense càrrecs, per tant faciliteu-ho, si us plau. Marta, sí, anem seguint l'ordre invers. Hola, la primera pregunta era que si governava Rajoy, què passaria? No ho sé si arribarà a governar. Jo sóc l'única que no soc diputada i que tampoc ha sigut diputada i per tant tampoc he pogut parlar amb el Mariano Rajoy ni amb el govern central de què passarà. Per tant, em sap molt greu però no et puc contestar si la recorrerem, si no t'ho puc contestar, em sap greu. Parlaves, no he entès molt bé la pregunta de l'ús terapèutic, ús mèdic. Nosaltres, per suposat que estem totalment a favor i com he dit abans, per ser ràpida, concisa i ràpida, ho ha de certificar un especialista o un metge i per tant sí que estem a favor, per suposat. La fiscalitat, en el cas que s'aprovés i que es tirés cap endavant, suposo i entenem que hauria de tributar com qualsevol substància com el tabac o l'alcohol amb un tipus impositiu més alt que la resta. Temes educatius, què faríem amb el desconeixement? Jo crec que aportar a les escoles i apropar aquests debats mateixos a les escoles i explicar les problemàtiques o no de substàncies o de certs temes és sempre important i per tant considerem que a les escoles sí que s'ha d'aportar i s'ha d'explicar tot això. I em sembla que l'última pregunta era... sí, les decisions judicials i tot això. Com a Partit Popular i com a govern no influirem en una decisió judicial. L'altre tema és el dels indults, que tampoc t'ho puc contestar, però no ens posarem ni ens posicionarem en temes jurídics, em sap greu. Gràcies. Jo faré el truco d'en Quim, respondré i marxaré perquè també tinc una altra xerrada. En Quim m'ho ha deixat fàcil en el sentit que en relació a la pregunta, no sé, la persona que va fer la pregunta en relació al consum diari, que va dir aquest i aquest, no sé si el fet que sigui adreçada només a uns o uns altres tenia algun... Clar, no... Sí.
Clar. Doncs jo m'imagino que això serà una part molt important del debat. De fet, ja ho ha sigut en els documents que ja s'havien posat sobre la taula, els tràmits que s'han fet al Parlament, hi han hagut exposicions en aquest sentit de gent del Departament de Salut i m'imagino que caldrà seguir aprofundint perquè és un tema que no està solucionat en el sentit de que caldrà arribar a un consens i un consens científic, que moltes vegades sabem que els consensos científics també són molt polítics, però el que estic dient és que aquesta pregunta que fas serà una de les que s'hauran de desenvolupar i un dels temes que s'hauran de posar sobre la taula, però coincideixo amb en Quim amb la importància de la informació i amb la importància de que quan s'arribi a aquest debat el que ha d'estar en el fons i en la base de tot el debat és, òbviament, la llibertat individual. I aquesta és la base del debat. Després, tot l'altre, però no podem perdre de vista que aquesta és la base del debat. Pel que fa a la qüestió terapèutica, jo entenc aquesta progressió, no? O sigui, el fet d'anar posant els debats un darrere l'altre sobre la taula és el que va obrint portes successives. Per tant, entenc que aquesta és una porta en aquest sentit, no? Per arribar i per anar ampliant cotes, no? I en aquest sentit, pel que fa a la fiscalitat que té a veure amb el que em deies de la marginació econòmica, jo estava llegint en uns dels documents que era l'ALBA, que s'escandalitzava en el Parlament de com les drogues podien ser comptabilitzades dintre del PIB, no? O sigui, les drogues, la prostitució, o sigui, ho comptabilitzem per lo que interessa, però ho criminalitzem per lo que no. I aquí això és una aberració, no? Deies tu en el Parlament, doncs, home, clar, abans quan tu deies, ostres, aviam quins impostos paguen, bueno, vol dir que... En el supòsit que s'aprovés i que estigués endavant pressuposats. Està bé, bueno, sí, que hi ha portes obertes, Si estem pensant en quins impostos paguen, vol dir que pot passar, Clar, després, no, després, pel tema de la gent que ha patit la repressió, diguéssim, o l'acció judicial per temes relacionats amb aquests, i justament del que estem parlant és que un dels problemes que hi ha és aquest buit jurídic i aquesta inseguretat jurídica, òbviament no és un tema menor o un efecte secundari, és justament la base del problema, no? I no només de les persones que han estat afectades, sinó que justament una de les coses per la que ha de servir aquest procés és perquè això no pugui passar, i per tant, si això ha passat en un marc que tots admetem com a buit o com a marginal en el sentit que no està cobert, òbviament tot el que hagi passat fins al moment està sota sospita de que no es pot acceptar tal com ha passat, i per tant, com deia en Quim, això és, els partits reaccionem moltes vegades, per exemple en el cas del Parlament, són reaccions que fan davant de... I per tant, igual que en Quim, convido a... I per acabar, lo de la informació, que té a veure amb lo del consum diari i amb la capacitat de que la societat entengui què està passant. Abans parlaves de que, òbviament, cal explicar, caldrà parlar a les escoles, però el debat serà què els hi anem a dir a les escoles. No? Perquè depèn el que... Sí, ja me callo. I a més, he de marxar, perdó. Bueno, he intentat, no sé si he respost a tot. Moltes gràcies i marxo corrent. Gràcies. El tema de la tributació, estic d'acord, en el cas que s'aprovi i que es tiri cap endavant, no es tributarà, en el cas que no, òbviament no. I l'altre, el tema de les escoles, jo no fa massa que vaig sortir del col·le, tinc 23 anys, i sí que vaig rebre xerrades de prevenció, i jo trobo que aquest és el camí a seguir pel dubte, ja està, gràcies. Gràcies als xerrades de dos. prevenció a vegades poden tenir, depèn com s'enfoquin. Ho discutirem llargament segons el tràmit parlamentari. Gràcies als dos. Bé, respecte al tema de què faria Pedro Sánchez en el cas de ser president del govern. Aquesta és una pregunta que és difícil respondre en aquests moments, perquè clar, no sabem quin govern hi haurà. El que sí que sabem segurament
és que no serà un govern monocolor o que les decisions ja no es prendran només per un partit, sinó per un consens més o menys ampli, ha de ser ampli o majoritari del Congrés dels Diputats. Per tant, allò de que a partir d'ara la culpa sigui només d'un o només d'altre, jo crec que això ens haurem d'acostumar tots des del punt de vista polític a que hem d'arribar a acords. Això ja s'ha acabat el bipartidisme, afortunadament, i per tant ara toca el moment de parlar i de posar-se d'acord. De totes maneres, jo pel que conec del PSOE, pel que conec dels documents tant de les seves joventuts polítiques com del propi programa electoral, la posició del PSOE també és la de regulació. Tampoc veig en aquests moments la regulació des del punt de vista encetar el procés de regulació, i com tothom, portar-lo, debatre'l. Jo no crec en aquests moments que des del punt de vista de portar les lleis al Tribunal Constitucional el PSOE en aquests moments faci com ha fet en d'altres moments el Partit Popular, que per una qüestió més ideològica que de contingut porti una llei que ha estat aprovat per un Parlament al Tribunal Constitucional tenint en compte que no xoca directament amb els seus ideals. No ho veig. Ara, és fer política ficció, és el que es pot dir. A veure, tema de regular el món associatiu, de la regulació en el tema de l'ús terapèutic. Jo crec que si som capaços de fer entendre a la societat que hi ha persones que poden fumar cannabis en uns clubs de fumadors o fins i tot de l'autoconsum, no veig per què una persona no ha de poder consumir cannabis des del punt de vista terapèutic. I quan això, que ja és una realitat en part, sigui habitual o sigui, diguem-ne, quan aquest debat de desestigmatitzar el cannabis sigui una lluita aconseguida per tots, jo crec que no hi haurà problema en fer-ho també des del punt de vista terapèutic, que a més té altres connotacions. Anar més enllà de les associacions sense ànim de lucre. Això, entre tots hem de decidir què volem ser. Hi ha una part de les associacions que m'agrada, que és la part col·laborativa, de socis, de manera de funcionar. És una part que m'agrada. Si el que volem és fer empreses, diguem-ne, des del punt de vista de l'empresa, això és un altre debat que ara seria impossible. Per tant, mica en mica, anem construint, anem educant. Això és un procés d'educació de la societat. Ens estem educant entre tots. I per tant, la gent ha de deixar de veure això com una cosa dolenta, per ser clar. Per tant, anem a pams. I segurament anirem millor, arribarem més lluny. Tema de fiscalitat i impostos, doncs el mateix. És a dir, jo crec que si hi ha una activitat econòmica darrere d'una activitat, aquesta ha de tenir la seva contribució als impostos. Ho crec com a manera de funcionament d'una societat. Ja està. I això, tothom que tingui una activitat econòmica ha de pagar uns impostos. Hem de decidir entre tots què és el que volem fer. Educació. Mireu, a part dels programes de drogues dels ajuntaments, dels que es fan a les escoles que efectivament es fan, hi ha 1000 maneres d'educar en tema de consum de drogues. Hi ha entitats, a Santa Coloma en tenim una, que ha rebut a més el Premi Reina Sofia, que ho fa de 1000 maneres, des d'aquelles que es posen davant de les portes d'una discoteca per la nit, des d'aquells que visiten els centres escolars o fins i tot tota l'activitat de sensibilització i d'educació que es pot fer a través de les xarxes socials. Temes de l'autoregulació. Ho entenc més, dic perquè m'ha quedat així una mica, que pensem en el sentit que una persona es pugui autoconsumir allò que planta, va una mica per aquí. A veure, sempre i quan sigui consum responsable i autoconsum, cap problema. Cap problema. Si és una altra cosa, és una altra cosa, però que una persona planti i consumeixi és que a més forma part també de la manera de funcionar dels propis clubs. Per tant, no crec que hi hagi cap problema, almenys no hi veig cap problema. I sobre el tema dels imputats i les condemnes, jo desconec en aquests moments quina és la causa, el per què, i en funció d'això jo no puc posicionar-me clarament. No conec quines són, diguem-ne, per què esteu imputats, no ho conec. En el moment que ho coneixem no és una opinió meva, per tant s'ha de posar en coneixement del propi partit i per tant fer la posició que calgui. Gràcies, Raül. Noemí?
Creo que se me ha escapado alguna cosa, pero bueno, el tema de los impuestos, sí, claro, nosotros estamos a favor de gravar con impuestos, pero claro, no en todos los casos, es decir, nosotros contemplamos, aunque esto es, bueno, en el momento que que el debate se le ve al Congreso, que ojalá sea así, habría que mirar qué tipo de modelo de regulación queremos. Nosotros es un tema que se ha hablado y últimamente estamos contemplando un modelo mixto. Un modelo mixto que sería pues el autocultivo, tú compras la semilla, en ese momento pagas el impuesto a la semilla, pero bueno, luego ya tú te vas abasteciendo, pues no estaría grabado. En el tema de los clubs, bueno, pues el que le da mucha pereza o no tiene ni idea de plantar y no tiene paciencia, pues se va al club, y el que tampoco tiene paciencia de bajarse al club y prefiere irse a una farmacia, un estanco, donde sea que se regule y comprarse los cigarrillos, como ocurre en el caso de Uruguay, que es un monopolio del Estado, la venta es un monopolio del Estado, pues estaría grabado con impuestos, claro que sí, pero esto nos ayudaría también por el tema de la salud pública. Hay que tener todo en cuenta y que nos puede haber una forma de reactivar la economía también, es que hay que tenerlo en cuenta. Entonces, sobre el tema, bueno, ha comentado una chica el tema terapéutico medicinal, sí, claro, es que nuestro modelo es este, o sea, para uso particular y para uso medicinal, y investigación, como decía la Constanza, derivados del cannabis. El tema de las propuestas educativas, más allá bueno, nosotros contemplamos pues todo el tipo de programas de información en las escuelas, y ya bueno, esto ya es a nivel personal. Hay un libro que es muy interesante de Antonio Escotado, no sé si lo conocéis, que creo que es Historia General de las Drogas. Antonio Escotado es está considerado uno de los 70 pensadores más importantes del siglo XX, y tiene un libro que es maravilloso y no es para nada sospechoso de frivolizar con este tema. Creo que no sé si Historia Elemental de las Drogas o Historia General de las Drogas, que poder introducirlo en el currículum escolar sería muy interesante. Lo que pasa que, bueno, esto no lo llevamos nosotros en el programa, pero sí es alguna cosa que se ha comentado, igual que tenemos ética para amador, pues del señor Sabater, pues el señor Escotado tiene este libro y es muy interesante y para nada frívolo. Gracias. Muchísimas gracias, Noemí. Bueno, ja, les dues primeres preguntes no anaven per Junts pel Sí, ni Esquerra, ni res. Jo m'atreviria a dir que el Partit Popular tinc molt clar què farà, però que serà una mica el que he fet sempre, que és un no, un rotund i un negar-se a parlar de tot. Sobre el consum d'hàbit diari continuat que parlaven, i tampoc la pregunta anava per mi, però jo entenc que dins de les polítiques de reducció de riscos, que aquí també se'n parla a la ILP, també refereixen a això. És a dir, aquesta ILP, al final, amb els nivells de consum que estem parlant, podem arribar a regular aquest consum habitual, diari i continuat, i per tant, totes les polítiques que fem respecte a aquesta regulació que es dugui a terme aniran encarades a això, polítiques de reducció de danys, polítiques de reducció de riscos. Respecte a l'ús terapèutic, ús medicinal del cànnabis, heu dit, quan us heu pensat superar aquest àmbit de non-profit? És que aquest àmbit, per aquest ús, precisament està superat. Quan val el medicament aquest, que sí que està aprovat per l'Agència Espanyola del Medicament? Quan costa? 400 euros? És a dir, el non-profit aquí està absolutament superat. El que hem de superar és que no fa falta per aquest ús terapèutic que la indústria farmacèutica ens hagi de proveir d'un medicament que ens costa caríssim quan una planta ens ho podria proporcionar d'una altra manera. Per això, a mi el que m'estranyava és quan el Quim parlava, ara fa lleig no parlar quan no hi és algú, però el Quim parlava, és que no vaig entendre perquè semblava que hi havia un consens total i després arriben els problemes. És que el consens a salut i és molt, el consens és total a salut. Quan tu parles amb els diputats, diputades o amb el sector de salut respecte a les polítiques prohibicionistes que han fet envers de la salut de les persones consumidores de drogues, aquí parlem de cànnabis però podríem parlar de qualsevol cosa, doncs es posen les mans al cap. Aquí es van instal·lar les sales de venopunció amb l'oposició dels veïns
que ara estan encantats de tenir-les i que han solucionat també problemes al barri. La gent continuarà consumint perquè és una cosa que no pots controlar la vida privada de tothom i per tant el que necessites és des de les institucions, des d'ajuntaments, des de la Generalitat, des d'on sigui, fer aquelles polítiques que al final no deixa de ser les sales de venopunció o reducció de riscos encarades de salut, i això ho demanava així la gent de salut, perquè és la que està vivint més les conseqüències de tot plegat. Per tant, el consens de salut hi és total. El problema és el que deia el Raül abans. Aquí intervé interior, intervé justícia. Aquí és on et topes amb... I aquí hi ha juristes que ens ho podran dir, et topes amb els problemes legals, que si això no és competència, que si això és competència estatal, per tant això ja no ho pots escriure. Vosaltres aquesta ILP la veu haver de refer i em sembla que veu haver de posar en alguns llocs dins el marc legal establert o no sé què, perquè si no, no es podia admetre a tràmit perquè estem envaint competències d'una altra legislació que és superior. Per tant, quan parlem de salut hi és el consens, però quan parles d'altres coses, i amb això no vull dir que Interior estigui en contra de la regulació. De fet, hi ha molta gent que està a Interior i fins i tot hi ha sindicats de Mossos que et demanen, si us plau, que hi hagi una regulació clara perquè ells amb les seves actuacions puguin saber cap on han de tirar. Fins i tot el jutge, si hi ha una legislació, si hi ha una regulació, els hi facilites la feina. Jo no soc jurista, no soc advocada, no he portat casos de gent, però jo sé segur que us haureu trobat amb jutges que us diran «Ostres, si jo ho tingués més clar a nivell de lleis, les meves decisions també les podria prendre amb més propietat». Per això no puc compartir el parer del Partit Popular, on l'excusa principal sempre és aquest paternalisme sobre això és una substància que és dolenta per la salut i per tant no en podem parlar, l'hem de prohibir. El 1998 és el que deien les convencions internacionals, del 98 cap aquí s'ha vist que això no funciona i que per tant algun canvi haurem de fer i esperem que el 2016 també a nivell internacional es pugui fer aquest canvi. Moltíssimes gràcies a la Constança, a l'Alba, a la Noemí, al Raül, a l'Albano, a la Marta i al Quim. Un absolut plaer tenir-vos aquí. Us organitzarem un altre tour pel museu per continuar amb aquest coneixement de la planta i de ben segur, no ho dubteu, ens tindreu molt a prop en aquest tràmit parlamentari perquè seguirem la ILP. La ILP, com heu també reconegut, és filla de molts anys de lluita i per tant seguirem atents fent resistència i defensant els nostres drets i aquesta societat de la qual ens en sentim part, en volem seguir sentint part i per tant també volem poder incidir. Dues coses breus abans d'abandonar el micro. La primera és que, com sabeu, aquestes jornades s'emmarquen dins del Sant Canut que organitza el moviment cannàbic català. Res de les jornades serien possibles sense el petit motor, gran motor que té el moviment cannàbic català que es diu Eric Asensio. L'Eric avui no pot estar amb nosaltres perquè ahir va ser papa i per tant des d'aquí felicitats a la petita Edna. L'Edna ja és aquí, benvinguda al món i gràcies a la feina que fa el seu papa es trobarà un món més lliure, de persones més lliures. I l'última cosa abans d'abandonar així el micro és demanar disculpes a les ponents de la següent taula, que serà una taula absolutament brillant i superinteressant, feminismes i drogues, quin món volem. Us donem 5 minuts ràpids per anar al lavabo, fer una fumadeta, però sobretot torneu a pujar perquè val la pena. Gràcies a tothom.